Hi ha un lloc al món on molta gent deixa el cotxe encès durant hores. I no és perquè s'hagin despistat, és perquè si l'apaguen amb el fred que fa, després pot ser que ja no torni a arrencar. Quan vaig descobrir això, em vaig quedar flipant. Resulta que passa a Yakutsk, una ciutat de Rússia considerada una de les més fredes del planeta. Jo, sincerament, sempre he pensat que m'agradaria visitar Rússia algun dia, però amb la fredòlica que soc, no sé si seria capaç d'aguantar-ho. Jo ja em queixo quan aquí baixen dels 10 graus. Imagina't viure en un lloc on a l'hivern poden arribar als 50. I el més fort és que la gent ja continua fent vida normal. Van a treballar, els nens van a l'escola, fan la compra, com qualsevol de nosaltres. L'única diferència és que abans de sortir de casa l'han de posar un munt de capes de roba perquè, si no, el fred pot ser perillós en molt poca estona. Una altra cosa que em va sorprendre és que només de sortir al carrer, les pestanyes i fins i tot els cabells se't poden congelar. Jo pensava que això només passava a les pel·lícules, però allà és completament normal. I com que el terra està congelat gairebé tot l'any, molts edificis estan construïts sobre pilars perquè la calor de les cases no fungui al terra i els edificis no es facin malbé. Fins i tot hi ha mercats on venen peix o carn totalment congelats a l'aire lliure. No necessiten neveres perquè al carrer ja és prou fred. No sé vosaltres, però jo crec que seria un lloc increïble per visitar una vegada a la vida. Ara bé, viure-hi a cada dia crec que no és per mi. Després de veure com és Yakutsk, prometo que no em tornaré a queixar quan aquí faci una mica de fred.